presidenta, regidora, comissionada, directors, directores, amics, amigues, membres de la taula del tercer sector, tots cooperants imprescindibles en la construcció de la Catalunya dels drets socials, no? Què seria de la nostra Catalunya sense cooperants imprescindibles com tots vosaltres en la construcció, en el progrés i també sovint en la defensa dels drets socials al nostre país i en tots aquells drets que afecten a les persones més vulnerables, no? Què seria el nostre país sense això? Probablement no haguéssim progressat gaire en aquell ascensor social que ens ha permès avançar, millorable segurament, però ens ha permès avançar fins a molts dels drets que en aquests moments tenim garantits. Bé, moltes gràcies per convidar-nos a ser avui aquí en aquesta sessió amb un esperit que compartim plenament amb tots vosaltres, no? Que és aquesta importància de la dada, del progrés tecnològic, del progrés en la gestió de la dada com a instrument imprescindible per la construcció dels drets socials, però també per garantir que els drets socials arribin a les persones. Al final és un peix que es mossega la cua, no només la dada és important per conèixer el nostre país, per la radiografia més social del nostre país, que també, sinó també en com tota la construcció d'un bon sistema, tecnologia, dada i la conjunció també de cooperants en el sistema ens permeten poder garantir els drets, no? Que una persona entri per una porta i surti per l'altra de l'administració sabent si té el dret garantit o no i que no ens passi com ara, que tardem tants i tants dies en donar resposta a moltes necessitats imprescindibles de les persones, no? Per tant, molt important que construïm espais com el d'avui en el que debatem i en el que, com sempre, ens ajudeu a escriure el futur de com ha de ser aquest país en moltes de les seves vessants, especialment en la social. Deia, la dada és també social. De fet, segurament la dada és social, o insisteixo més perquè segurament avui aquí és on te correspon dir-ho, no? De què ens serviria la dada si no fos per progressar socialment, perquè progressés el nostre benestar, perquè poguéssim garantir més i millors drets a les persones. De què ens serviria aquesta revolució al voltant de la dada? Bé, en el nostre departament compartim molt aquest esperit, col·laborem amb vosaltres amb el BEM for Social i amb els convenis que tenim amb vosaltres i per tant cooperem i jo crec que intensament amb tot això, però segurament ho hem de fer més i millor els propers mesos. Perquè, com sabeu, nosaltres al nostre departament hem posat la proa amb un projecte, amb un programa de transformació digital de la protecció social a Catalunya, en el que ja portem uns anys d'experiència, portem 3 anys d'experiència, el vam iniciar el 2016, però tot just ara el prorrogarem. El prorrogarem perquè creiem que ha de ser on estigui la proa del progrés en com l'administració, les administracions i els col·laboradors cooperants necessaris en el sistema de protecció social construïm i ens protegim en aquest món de la dada per poder garantir més i millor tot allò que després acabem reconeixent en forma de drets a les persones, no? I dic que és important que us hi poseu perquè nosaltres, dins de la filosofia del nostre projecte de transformació digital, que comportarà una inversió programada d'almenys 10 milions d'euros sostinguts en el temps en els propers anys, com a mínim, nosaltres imaginem un sistema únic, pensem en un sistema social únic, un sistema integral, un sistema com tants altres, com per exemple el tributari, i que ningú el qüestiona, en el que tots siguem capaços de treballar i cooperar de forma integral, de forma única, per la garantia i el reconeixement dels drets de les persones. Un sistema en el que hi siguin les administracions, per tant, vocació de que sigui un sistema públic de tots i per tots, de totes les administracions, però també on és imprescindible que aquells que proveiu i garantiu la majoria dels drets socials d'aquest país, doncs que, òbviament, sigueu també col·laboradors del sistema, cooperadors necessaris, com també els professionals de la xarxa de serveis socials i d'altres àmbits que també treballen en l'ajuda, en l'acompanyament de les persones a que se'ls reconeguin els seus drets, no? Per tant, important que si pensem en un sistema únic, un sistema integral, molt interoperable, doncs és evident que l'hem de construir entre tots, no? Ponderant allò que deia la regidora, no? Ponderant
aquesta vocació de sistema integral en el que tots hi puguem treballar-hi, òbviament amb la privacitat, amb la protecció de dades i amb tot allò que les normes ens diuen a les administracions que hem de protegir, no? Però també partint del principi de confiança. Molts dels drets en aquest país estan protegits perquè hi ha entitats que tuteleu els seus drets i per tant doncs, la privacitat també ha d'estar en aquest marc de cooperació que tenim amb molts de vosaltres, no? Deia un sistema únic, un sistema integral que també interopera i és capaç de ser tan integral i amb tants automatismes que ens permet, com us deia, el poder garantir més i millors drets a les persones i que els puguem reconèixer de manera ràpida i que no troba entre bancs burocràtics administratius amb garantir els drets més essencials amb les persones, no? I que per tant interopera i és capaç d'interconnectar-se amb tots els altres sistemes. Molts de vosaltres pensareu en el social perquè és una reivindicació històrica de l'àmbit dels serveis socials, aquesta interoperabilitat amb el sistema de salut, però no només aquest, sinó amb el sistema econòmic, el sistema tributari, l'energètic, per garantir coses tan bàsiques com l'energia a les persones i tantes altres coses que segurament ens imaginaríem que és necessari que interoperin amb aquest sistema. Bé, us deia, aquest és l'espai on tenim posada la proa, on tenim posada les nostres prioritats com a departament, perquè en el fons el que veiem darrere de la dada és la capacitat de construir uns sistemes que donin resposta a les persones, però també que ens permetin progressar amb una altra mancança que considerem que té el sistema de protecció social i és el de poder treballar amb dada registral, poder treballar amb certeses. Construïm les polítiques socials, prenem decisions en polítiques socials des dels diferents espais de responsabilitat que tenim cadascun de nosaltres, amb dades estadístiques, amb dades basades en enquesta. Això ens fa ser lents, això ens fa donar la resposta tard als problemes que van apareguent. Com més integral sigui el sistema, com més únic sigui el sistema, com més cooperem i treballem tots contra un únic sistema, més dada registral tenim. La dada registral, la dada certa, és aquella que ens ajuda també a ser més ràpids, a donar resposta a les persones amb aquella celeritat que necessiten i a construir també les millors polítiques socials per a aquestes persones. També estem convençuts que aquest sistema en el que puguem treballar i cooperar tots doncs, ens ajudaria en el mig i llarg termini, i això ja no és ciència-ficció, la regidora parlava d'algoritmes, no? Això no és ciència-ficció, ens permetria poder jugar a ser predictius i ja no només donar resposta a problemes de manera ràpida, sinó a preveure aquells problemes que en el curt termini ens vindran i, per exemple, preveure a quanta gent haurem d'atendre els propers mesos ara que el fred ja ha començat a arribar en matèria de pobresa energètica en els nostres municipis de Catalunya, no? I òbviament d'una manera més territorialitzada, posant el focus en aquells llocs on realment tindrem més necessitat i menys necessitat i tantes altres coses que seríem capaços de construir. Bé, en tot cas, desitjar-vos una molt bona jornada, interpel·lar-vos perquè siguem capaços de construir aquest sistema únic que no ens hem de deixar prendre al voltant de la dada. No hem de construir altres sistemes que no tinguin la persona al centre com ha de ser el nostre, la persona al centre i la resta de coses ja aniran al voltant, fins i tot els processos, no? I desitjar-vos que d'aquesta jornada en surtin totes les conclusions que ens permetin poder seguir escrivint el futur del nostre país. Bona jornada i gràcies.